L'ictus està causat per la interrupció de sang al cervell, bé sigui pel taponament d'una artèria o pel seu trencament. Quan es produeix, es manifesten un seguit de símptomes, característiques, que passen per la pèrdua de força al braç i a la cama del mateix costat i de sensibilitat a la cara, a més d'una alteració sobtada de la parla i de la visió, sensació de formigueig i vertigen. Una intervenció hospitalària ràpida a les primeres hores de l'ictus pot revertir els símptomes. Sabem que l'exercici moderat, com per exemple córrer, és molt bo per la prevenció de l'ictus. I si això ho combinem amb altres estils de vida saludables, com la dieta mediterrània o no fumar, això podria incrementar fins a 10 anys la vida de les persones. Joan Montaner dirigeix el Laboratori d'Investigació de Malalties Neurovasculars de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. El seu equip ha estat l'únic participant espanyol de major salut genètic realitzat al món sobre l'ictus. Una de cada 6 persones patirà un ictus al llarg de la seva vida. A Catalunya és la principal causa de mort en dones i la tercera en homes. Per tal de canviar aquest rànquing, es volen crear protocols per identificar les persones més propenses a patir un infart cerebral. El que estem intentant fer al laboratori és focalitzar-nos en gent d'altíssim risc. I una d'aquesta població d'altíssim risc són gent que ha patit un ictus, els anomenem infarts silents, i no ho saben. Són infarts molt petitets que tens al cervell i que incrementen moltíssim el risc de tindre un ictus gran ja amb símptomes, afàsia, hemiplegia o fins i tot de patir demència en el futur. El 40% que han patit un ictus acaba amb una minusvalia que el farà dependre d'una altra persona tota la vida. La regeneració neuronal per a la recuperació de les parts del cervell malmeses es troba en fase experimental. Per tant, actuar amb rapidesa encara resulta vital. Els fàrmacs que dilueixen el coàgul responsable de l'ictus només són efectius durant les 5 primeres hores després d'haver-lo patit. Per tant, el nostre consell als malalts, el que segur que podem fer avui en dia, és que els malalts corrin ràpidament a l'hospital, que arriben molt aviat, perquè si els podem tractar en poques hores i a obrir l'artèria que s'ha tapat, els curarem realment. Per Joan Montaner, l'ictus és una malaltia tan greu i tan freqüent que serà molt difícil acabar amb ella d'un dia per l'altre, però investigar amb bon ritme retardarà significativament l'edat mitjana dels afectats. El que sí que estic quasi segur és que si potenciem molt la recerca, la prevenció amb la participació de la gent i els tractaments, amb la participació dels neuròlegs, serem capaços de veure com en lloc de patir aquesta malaltia als 60 o als 70, la patirem als 90 o als 100 anys.